un rebuig absolut al pla d'estabilitat i la demanda al Consell Europeu, a la Comissió Europea, de que les polítiques que es desenvolupin siguin polítiques efectives per la creació d'ocupació i pel manteniment de l'estat del benestar. Aquestes són les reivindicacions fonamentals que avui a tota Europa, de manera conjunta, la Confederació Europea de Sindicats està situant per tal de que la Comissió Europea canviï la seva política i faci una política amb drets per les persones, pensant en la gent, amb la creació d'ocupació i no pensant en el dèficit públic. Si som capaços de que això arribi al conjunt dels països de la Unió Europea, si som capaços de que la Unió Europea tingui una veu al món i pugui situar aquestes reivindicacions, començarem a sortir-nos d'aquest lío immens, d'aquesta crisi immensa que està en aquests moments portant a milions de persones a l'atur, que està acabant amb les esperances de milions i milions de joves que no són capaços de trobar un lloc de treball perquè no hi ha un lloc de treball per a ells. Avui és una convocatòria de la Confederació Europea de Sindicats que s'està celebrant a la majoria de capitals d'Europa. A Luxemburgo hi ha hagut la manifestació central perquè el Consell Europeu, el Parlament Europeu, prenguin bona nota de que el moviment sindical europeu estem en contra amb el pla de governança, amb el pacte de l'euro, estem en contra d'unes polítiques europees que el que plantegen és que des de la reducció del dèficit es retallin drets laborals, es retallin drets socials, ajustin els pressupostos, que justifiquen en definitiva unes polítiques que no podem compartir. En relació al deute públic, nosaltres creiem que el Banc Central Europeu ha de fer de Banc Central i per tant no s'ha d'anar amb aquesta subhasta especulativa d'interessos que un dia o un altre els mercats estan sometent als estats, que han de tirar endavant bonos europeus per fer front al dèficit públic, que no es pot fer aquest ajust en un temps tan reduït com el que està plantejant la Comissió, sinó que s'ha d'ampliar en molts més anys, que no es poden fer polítiques restrictives per lo que fa referència a l'expansió de l'economia, que això només genera atur i que en aquest moment el que cal és generar ocupació i que no es pot situar als països que en aquests moments estan amb més dificultats, als intervinguts i altres com nosaltres, davant d'aquesta retallada indigna de drets per les persones que s'està plantejant. Al moment en què la COE s'aixeca de la taula, fonamentalment és quan apareixen les condicions pel rescat de Portugal per part de la Unió Europea. Condicions inacceptables, indignes, il·legal fins i tot, perquè el Tractat de la Unió impedeix que la Unió Europea imposi als estats polítiques laborals. I una de les perles que està en la imposició que es fa a Portugal és rebaixar el preu de l'acomiadament de 30 a 10 dies. Per això la patronal no ha volgut signar i avui estem aquí per dir-li que lluitarem perquè la negociació col·lectiva continuï sent un instrument, perquè la negociació col·lectiva continuï sent l'instrument fonamental per redistribuir la riquesa que genera a les empreses companyes i companys. Diem no a les retallades pressupostàries perquè provoquen la debilitació del sistema públic i augmenten la fractura i l'exclusió social. Perquè una sortida de les crisis i una altra Europa és possible, pel reforçament de la democràcia i una autèntica democràcia econòmica, per un repartiment just i equitatiu dels recursos. Diem no a un afebliment de l'actual model social, per una Europa social prou retallades.